Has d'ordenar la importància dels membres de la Heavy en un rànquing de l'1 al 5. És aquest. Fill de puta, la marca el va parir. Quan vam arribar no estava el gos, no sé què va passar. Vam trucar als veterinaris de prop per si algú li havia donat el gos o alguna cosa. El cas sí que és que hi haurà dos gots, un amb suc i l'altre tornarà a ser picant. Jo sé què, amb la pelirroja aquella. Clar, és que ara s'està relanxant. Ja està. Benvinguts i benvingudes al tercer programa? No. Sí. No, és el quart. Estaria bé que ho sapiguessis, Pau. Gràcies perquè Molt bé. tinc una persona, mira, que ho ha fet tot sempre per la Per Heavy. què és el quart? No, primer faré una introducció, ¿vale? Vale, Hi va. ha hagut un canvi en l'staff, ¿vale? No hem fet fora ningú, encara. De moment. Però sí que hem Queda poc. contractat una persona nova, que crec que només estarà un sol capítol, però bueno. I potser el coneixeu. Sí, potser el coneixeu, és nou en això de la ràdio, no ho ha Podem fet dir que és mai. el becari, Pau? Va, Bueno, va. Picante. Per tant, en aquest magnífic moment vull presentar la persona que ho ha fet tot, director, pum, és tot, sisplau, Marc Rierola, vine acá. El editor. Sí, el editor. El puto editor. Li has dit director a l'editor Sí, també, eh? sí, Vull dir de tot, va. Però perquè el director és més el que produeix. Sí, Jo clar que sí. només vull demanar, per què hem contractat en Jesse Pinkman aquí per Ah, que ens faci les coses? Va, foto un Gigi Pickman i en Rai, no, realment és el director de Ràdio Manlleu, que és un crac. És el I que- jefe. I que ha començat a Grande invertir Rai. en la Heavy. Sí, molt bé, després de 3 anys. Gràcies, Raül. Primer Un aplaudiment per inversor. Rai, va. Grande, Rai. Vale, i el meu Insta per aquí? Sí, com t'agrada, el teu Insta, No sortirà cabró. mai i mai surt. Vale, va. Vale, va. Comencem amb la meva secció, no? Rai, Dale, fot-li, Pau. xufa-li pólvora. Ei. Vull dir una cosa. Vull dir una cosa. Ah, ja ho puc dir. Acabo de veure el Tinder, bro. O sigui, entra a la ruleta i veig el Tinder, bro. Sí, Tens bona't el cabró. Tens obert el Tinder, Pau? Ja, de fet, ni l'utilitzo, ni el tinc com operatiu. De veritat, Puc dir una altra cosa? En Pau s'acaba de treure els datos, bro. No, Per què perquè... Epa! Què passa, bro? Quina notificació no vols que arribi, Pau? Us recordeu de la pèl roja que em feia voltes? Ah. És una veritat, sí, pots dir-ho, pots dir-ho. Tira, ràpid, va. Ràpid, dir. tira-la. No. No. Ah, no diguis això. Està dient, Hòstia, va. Llavors posem pressa. Tots sabem qui Vols és. començar tu? Vinga. Hòstia, No comença. sé ni què he de fer. Ruleta ja està. És la ruleta. Ah, vale. Ara va. De tota la vida, vale? Has canviat les preguntes? No, les preguntes que sense les mateixes pot depèn de l'ordre. puta merda. Vale, mi gente, heu augmentat la probabilitat de mort. Oh. Ara són 2. Oh, ja. Vale? Que comenci el show. Va, Enxufa-li, Marc. Carvalí. Ah, sí. Uau. Sí, Quin era el càstig, bro? Perquè Que bien. Ara ho veurem, què és el que si jodes. toca, eh? Entre aquests està xipit... Ui, el límit! El puto límit. La sort de l'editor. Comencem. Com torni a tocar l'illa, No, a sobre... Digues un número, Marc. que del 4? De l'1 al 4. No, aquesta qüestió és de l'1 al 5. No diguis el 3, bro, perquè Sí, no Val, diguis 5. Va. Hòstia, que cabron. A sobre l'he fet ara mentre es posava... La Javi treballava. Ara enxufa-li. Ara mateix, Marc, has d'ordenar la importància dels membres de la Heavy en un rànquing de l'1 al 5. Vamos! Picante! A veure, Jo crec que Importància- ha canviat fa poc, això. Ah, sí? no és gaire difícil. Què es valora per importància? Què es valora per Què vols dir que ha importància? canviat, bro? Què vols dir? La gent ho veurà la d'aquí. importància en general... La gent ho veurà d'aquí un La mes. gent no ho sap. De la importància general de la Heavy. La gent no ho sap tot. Ah, però a nivell... Aquí has de valorar tots els teus valors. De sacrifici, Clar, o sigui, pots parlar no només de la feina que fa cada un, sinó en plan del Però que això també és porta important. Jo tinc- El que emocionalment. porta... Jo tinc molt Saps? clar l'últim. Marc, tu No, però fes-ho no amb l'influeixis, sacrifici que han va. portat, la gent que ha invertit, rotllo, que ha vingut aquí i s'ha passat més hores, vull dir, crec que no és gaire difícil. Endavant, Marc. només. Bueno, tirem, va. Comença de menys a més, si pot ser. Mira, comencem pel mig. Ostres. Aquí deixarem l'últim i el primer per descobrir. Vale, va. Ai, no serà gaire sorpresa, jo crec. Amb un top Què 3 et creus? posarem
El mismíssim Pau Leiva, Benús, Epa! top 3. Nyanya. Jo crec que està massa amunt. No, jo... Sí, des de que està Una l'òptica que ha cosa. baixat. Tot som al rànquing, bro. Parlant No seriós, sé. parlant seriós, què ha deixa'm fet? fer. Ostres, ja comença. No comencem, Comença el pique. Sí, deixem aquí, seguim. Va, no, digue-li ja, No m'ha digue-li directe. respost, Va. Això és actual, mi Va, gente? 4. Va. 4, ficarem a Don Carles Carbona. Vale. No m'ho esperava. Va, nois, jo podria marxar. A top 5. Top 2. Seré humil i diré a mi mateix. Ha estat molt humil. No, jo crec que ha estat massa humil. Ha estat massa. Jo crec que no tocava Ha tant. estat massa humil. No I tocava tiraré ben tant. ràpid el 5 i el 1. Vale, va. Primer el 5, després l'1. Jo crec que se Però, sap. de veritat, no menteixis, No menteixo. Ah. Sí, tira'l. Eloi Rubio i Rai Roma. Molt bé. I ara, de No, veritat... de veritat, cinquè, el nostre estimat Jan, Sí. que ell ho intenta, però bueno. No se li pot Cinquè, demanar perquè no hi ha 6 ni 7. Una llista de 200, bro, estaria al final, més. I ja està, si ficarem embarracat el primer. Però jo porto amor. Porto amor al grup. Marc, no pots fer això perquè... Ui, te l'ara. No, perquè... Ja està. No, Sí, ja. humilde, bro. A mi m'agrada que se li pugi l'ego. Vale, va, Pau, siguiente. Vull dir una cosa, que saps què passa? Enveja. Aquest programa sembla que es faci sol, però és una puta locura, la feina que hi ha darrere d'aquesta Sí. La gent no Hi ha vol veure. moltes hores aquí. Va, Jan, fot-li. Et toca, Jan, un segon, Espera que... 3, 2, 1. I... Vale, vinga, Preparat? estem gravant. Mirant la pantalla. Pum. Ja has donat? Uau. Sisplau, que Voy a mami. posar una mica de volum, A veure. Hauries de mirar aquella, tu. Ojo. No. Que era la mort, que era la muerte. Ara que ha tocat castigo, ara. repassem els castigs, va, lògicament. fot-li. Entre aquests, picante, chupito picante. No molt gran. Chupito picante. Picante avui ja? A Chupito... Chupito picante. El missatge, per què no el chupito? el missatge, Jan, si et toca el missatge perquè ho entenguis, Sí, he és de buscar una paraula. una paraula concreta, Vale, que la va. pensarem A mi aquí. em molaria I la molt. trucada és, trucarem algú random Vale, del teu va. ambient, que Vale. jo, si et toca a tu, tenim clar qui trucarem. Ah, vale, va. Per tant, endavant. Vale. Va, fot-li. Ai. No. Ai. Oi, com? El tombó aquest és tan èpic. Vaya puto primo, bro. Uau. Per qui no ho sàpiga, Preparo ja. en Jan Abans de res. no li agrada gens el picant. Abans de res. És intolerant al Jo picant. no puc fer un xupito de picante i seguir en aquest programa. Literalment no puc. No. Ja aviso. Però és una Perquè ho barbaritat. entengueu, aquesta salsa La no la venen venen, sempre. no la venen ni als supermercats, l'ha d'anar a comprar al pakistaní en Pau. I Directament de Pakistan. A part d'això, que no sabem ni d'on ve ni on està produïda, perquè no ho diu, fica exceso de sodio. Sí, això... Però una No cosa, jo... esmentaré la meitat, ja. No, molt... No, posa-li molt poc, posa-li molt poc. Pau. Molt Ha de ser... ratlla. Sí. Sí, però no és bastant, no és bastant, la ratlla. Sí. No, òbviament, bro, òbviament. No, Pau. La ratlla. No, bro. Pau, la ratlla. Fes menys. Només de la ratlla. No, la ratlla. La ratlla. Jo et dic No prou. me la faig... Ulo. Super espès. No, més, la ratlla. No, ja està. Això no t'arribarà. Això no baixarà. Tu què piques? No baixo, no baixo. Això no baixarà. Va. Però que tardarà molt a baixar. Ah, ja ho lleparé jo. Au, Sí o no? Sí. Va. el pròxim... Uau. Vale, espera't. Un moment. Endavant, Es fa cervesa d'aura, molta, se la carta tota, Vale, va, endavant, Jan. Cervesa d'aura per salut. Aguanta Tenim espuma. aigua o alguna cosa, no? Vale. Endavant. Tu fot-li. Va. Uau. Ànims, amic. Va. Endavant. Xupa, On he de mirar? Allà, no? Allà, i xupa. A veure. No, bro. Ha tret llengua. Uau, és que... Però això mago. Està vermell ja, bro. S'està posant vermell ja. A veure, quin sabor té? Perquè la gent no ho intenti entendre. No deixis això aquí ni de conya, bro. No ho deixaré aquí, per si algú li torna a tocar. Uf. Què? Descriu una mica, El això. gust Uah, fa és bo. bro. Ah, El gust és bo. És com una salsa, no sé, com una salsa barbacoa o alguna cosa així, no ho Com sé. si No ho sé. el cabron, eh? Però ella fa el que he pogut. Va, xufa. Va, següent. I pensava que picava més. Enfoca que la gent és exagerada. Següent, xat. pantalla. Et toca a tu, Arnau? Un segon. Que... Bro, això has d'anar més ràpid, ets com un avi, bro. Bueno, perquè gravar la pantalla, si els seus 3 segons de merda... Vale, va. Cliques tu, bro. Cliques tu, bro. Vale. Qui està tocant? No se'n va economia, això, Vamos, joder. Uau. Una cosa, a mi em tocarà castigo, Està claríssim. Vale. Vinga, va. Va. Arnau, de l'1 al 3. Va. No diguis res, que sempre és el mateix. Va,
Uau. Has de dir quants diners tens al banc i quin membre creus que té més diners. Vale, jo ara mateix al banc... És que ara ve època de pagar la uni, baixen, Ho volem amb cèntims, tenir- que aquí no ets ningú influencer, bro. Què vols dir amb Vull cèntims? els cèntims i tot. Ah, vols que tregui el banc i tot? Vols que Si tregui el ens ho banc? pots dir que al cap, millor que millor. Sí, però És ràpid, que bro. quan obro el banc em pesa molt el mòbil, bro, dels calés que hi ha, bro. Uau. Sort No, que era és humil, broma. No, No, vaya fantasma, bro. Crec que el baixo top 2, Ara hi han d'haver factures i tal, però jo crec que ara uns... Factures, per tant, 500 euros. 500 euros. Sí. I qui creus que és el membre més ric Més ric? dels 5? Tu, comptant. perquè bàsicament treballes. Treballes d'algú que et fa generar calés. Què vols? I molts Treballo, calés. també. Què? Jo també. Què? Molts calés. Molts calés. Jo no sóc el més ric, Jo crec que el Sí. que ha fet més hores aquí no és en Pau. Bueno, Jo crec que el que té més diners al banc en Carles. és en En Charlie. Carles Carmona, sí. Bro, Però perquè no gasta gaire. Que porta no, més temps Charlie. No, farmejant. saps què he fet, bro? Jo joder, ajudo si molt els gasta, meus pares. cabrons. Jo els dono molts diners. Si no, estaria torradíssim. Sí, sí. El que passa que també en tinc, però no tants. Bueno, És veritat que en Carles dona molt. He gastat molt. És veritat que ell dona molts diners. Va, un aplaudiment Sí, en Charlie. i també en compro va- moltes coses. Molt bé, Charlie. Ara vinc el Black Friday, no sé... No, Qui paga la moltes gasolina, coses. Charlie? Els meus vale. pares, bro. Vale. Però Vale, Charlie, toca tu, rei. Vale, va, ara m'ho deixes explicar a mi, bro. Sí. Pobre Arnau no l'ha Veure, bitxo. respectat. Va. Ojo, en Charlie l'ha tocat del missatge, tio. M'encantaria el missatge, sincerament. Una pava! Hòstia, puc Ei, No el robo. Un segon, ¿Cómo? vale. Pau, te quiero conocer? ¿Cómo? Vale, xufa-li, Charlie. Només dona una cosa, que no toqui el picant. Vale, va. Estàs patant malament. El pròxim veu més. Que no toqui el picant, bro. Si toca picant veus més, bro. No. Chupito? No, picante? Ah, chupito, bueno, bro. Chupito. Voleu que us faci una cosa? Com? Us faig xupito i missatge. Eh, Charlie! Això és el Quina que volem dir, un calentada, xitxat. no? Vale, quin missatge poses? Anal. No, perquè en posa... Tetes. Sí, tetes. Tetes. Va, fica tetes. Bueno, Oye, és és una que... mica el context. Pau, Pau, El primer. S'ha de gravar a pantalla, no? El primer és en Marc Rierola que diu són tetes. Vale, ja És que està. no hi ha res, bro. És en marqueta, bàsicament, tot. Com que... Tu no és que... Se miren les tetes, ara ja he parlat de tetes, després parlar de tetes i estrògens. No. No fa... En plan, no és gens conya que surts tu no sé quantes vegades dient tetes. No, el que surt més és en Ai, barraqueta. perdó. No tinc tetes. Sí, molt heavy. Tu Barraqueta i les solo tetes. Va, enxufa-li ja. Però saps què passa? Que... Després hi ha un del meu amic que diu petita, bon cul, tetes bé. Aquest se'n va a la presó. Ha vingut a la Heavy? Sí. Que cadascú investiga. Se'n va a la presó. A la salut dels heavy. Va, ei. Saps què passa? Que amb això del missatge podem sortir... No podem sortir beneficiats a vegades. No. Bé? Va, enxufa-li. Enxufa-li, Va, bro. última. En aquest cas... Chupito de Ratafia Bosch, per cert. Gràcies, Ratafia. Jo Ratafia de d'Osona i de tot Catalunya. Xupar-la, va. Faria un altre xupito perquè està boníssim, Passa que no puc veure el cos. Oi. Vale, en aquest cas digue'm tu el número, Arnau. Jo et dic el número. D'economia. Perquè ell 3. ho sap. 3? Perquè són les més picantes. les Ah, tres. bueno. Tio, Què? burro, Ell ha tocat la més haver tirat fluixeta l'1. de Només l'economia. doncs La 4. cosa més cara que t'has comprat. Mare de Déu. No mola, la 4, doncs. Bueno, que No ho hi ha digui, 4. Que ho digui i també digues si per cada persona amb qui t'has embolicat et donessin €1, què et No, podries fes aquesta directa. Si per cada Les persona... Les dues coses. Si per cada persona amb la que t'has liat et donessin €1, quanta pasta... No, aquest Ja la va fer, Què aquesta. et podries comprar? Però Primer tot, ja la va fer, aquesta. La cosa que més cara... Va dir que es compraria la taula. Correcte. Ah, sí? La cosa més cara que m'he comprat mai han estat... En plural. Ui. No, ha estat l'ordinador. 1.500 euros. Va, així. Uau! Ai, frontejant. I frontejant. Tu sol. Frontear. Jo sol, perquè vaig regalar el meu ordinador De fet, hi ha en un un clip TikTok que hi a ha per TikTok. allà. Sí. I el vull veure, la veritat. Vale, va, molt bé. I mira, sèrie concreta a sobre, m'és igual. Tira-la. Vale, quants sobres Vale, d'un no ho euro? sé, eh? Quants sobres d'un euro et Vale, podries comprar? quants sobres de Pokémon em no, de FIFA o el que sigui em podria comprar? Quantes bosses de pipes? Comptant que valen €1. Mira, Invisimals, bro, invisimals. no tinc en compte, sé que vaig arribar als 10, jo diria que estic 11. o alguna cosa així. 11. Molt bé, Molt bé, va. Aplaudiment. Soc un tio sincer, soc sincer. 40 menys que en Charlie. Molt bé. Sí, no, és que en Charlie podria fer Charlie, una bro. classe. Bé, Guarda. fins aquí la meva secció, mi gente.
Merci, xat. Quina música més bona. La millor cançó. Carmona, com pot ser tan dolenta, tio? Abans de començar, m'agradaria dir una cosa. M'agradaria dir que estic molt content Oepa! perquè què, Charlie? en Mike Towers ve a Barcelona. Sí, ho va molt dir. bé, Quan la gent En estigui Miquel veient... Torres? Sí, quan la gent estigui veient aquest programa, Sí? anant bé ja tindrà l'entrada, segurament. Felicitats, Carles. Encara no s'ha obert. Encara no s'ha obert. Surten el dilluns, bro. Què creus que pot... Estic molt nerviós. O què et gastaràs, més o menys? Gastaré el que faci falta. Em vull Oi, l'entrada més va. cara, 100%. Uau. Més cara? Més? Sí, sí. Ostres! La més cara? Bueno, segurament serà front stage, però vull anar-hi. Però i t'acompanyarà algun especial o aniràs tu sol? Ma germana potser vindrà amb alguna amiga, però Ah, aniran Vale, comencem. Mike Towers la pela. La meva Picante. secció... Quina es diu tenia la teva germana? 07. Vale. Va, hi ha una secció que es diu In of Context, crec que es diu. Tornem a fer allò de les Sí, fotos. lo de No les pot fotos, ser, va. bro. Va, dale. Quantes fotos, Carles? Era on the context. Quantes fotos? Va, són 5 fotos. Tio. Comencem amb la primera. Vale. La gent l'estarà veient. Els que l'escolten per la ràdio i Ho descrius i tu? per Spotify. Ho descrius, ho descrius. Spotify hi ha vídeo podcast. Ah, va. Ei. Vale, doncs, Doncs ja està. Molt bé, Marc. primera. Oh, ostres, ja, per què? Carles. Ai, hi ha un Per què la Xila allà? Per què la Xila s'ha escapat de casa? A la dreta. Per què la Xila s'ha escapat de casa? Per què? Vale, jo ja em tinc. Vale, no ho he explicat, la gent... Ai, vosaltres m'ha de dir un context, vale? Vale. Cadascun un diferent. Vale, Marc, comença. Jo ja el tinc. Som nosaltres per Cap d'Any amb la Xila, allà a Cerdanya, Sí? Epa. i la puta Xila drogadíssima de Radofia Bosch. Per cert, si algú que ens escolta va per Cap d'Any a la Cerdanya, estem oberts a plans. Epa. Bro, Hem quedat full peleles ara mateix. Pau? No, vaya primo. Jo no hi vaig. En Pau va dir que volia emoció. Jo tampoc. I és com que li falta alguna més. No sé si hi ha algú... Ah. No sé, bro. Què et falta? Una aventura, va. Va, vinga, quin context posaries tu? Jo posaria que estem mirant uns highlights de la Xila. Per exemple, com va arribar a casa en Pau ben cagada i ben pixada. No sé, jo crec que la podries tornar a explicar. Hi hauria una pantalla gegant, jo veig una pantalla gegant amb els Ah, highlights. sí. Jo... Mira, per la gent que no ho sàpiga, en Pau té un gos d'aquest... Bueno, un gos no, és un gos mal criat d'aquesta raça. Exacte. És un monstre, és un monstre. Bàsicament, jo vaig amb un Marc. Bàsicament som nosaltres amb la Xila, doncs, d'aventures. I drogant-la. Sí. Vale, Pau, ara tu. Això és un dia, quan la Xila tenia uns 6 mesos, que no sé què li va passar molt bé, que va com saltar la valla. Va ser com és la casa de la meva casa, que té una valla, i va saltar. Quan va arribar, no estava el gos, no sé què va passar. Nosaltres, en plan, vam trucar, no sé què, o sigui, per si les veterinaris de prop, per si algú li havia donat el gos o alguna cosa. Uau. I al cap de 2 hores, va tornar a aparèixer la Xila, i jo crec que va anar a aquest concert. No hi ha res més emocionant. Quina barbaritat. Vale. Molt bé, Pau, me la pela bastant. Anem per la següent foto. Ojo aquesta. Pedazo d'intro. Com? Photographer. Uau. Vale, ja la tinc. Va, començo Per la jo. gent que no veu, és una persona de... orígens... Ui, no. No, Vale, no va, no comencem, cal, és una va. persona. No cal, va, és una persona. Vale, sí, perquè Vale. posa fotogràfic. Començo jo. És l'Arnau d'aquí 10 anys. Sí? Sí que és barraqueta pics, La conta Instagram d'Arnau Barraqueta. Que la tinc més morta que... Va, fem una cosa, és en Jan fent una foto al seu fill, dient que t'has quedat molt maco. T'has quedat molt maco, la millor foto de la història. Com s'ha menjat la realitat alterada. Marc? Una idea? Jo el primer que he vist per el color de samarreta és en Carmona després d'acabar el combo. Ah, sí. Veient el desastre que va haver-hi. Vale, Va, jo I per Pau? última és un company nostre de la uni, que es diu Jester Romero, que és un gran, des d'aquí li enviem un saludo, que Sí, és una fotocràtica, un que és andorrano. després ell de la uni. Vale, Molt bé. perfecte, doncs anem per la tercera. Aquesta és rareta, crec, sí. eh? Ah, no, bueno, sí. Vale, a veure. Ei! Ai, està Va, molt- tireu-la, va. Aquesta no. a mi m'ha recordat en barraqueta, així de primera. És un metro o és un bus? És un metro, bro. La puc tirar? És en Charlie, després de dir que els skinny jeans no són skinny jeans. Va, jo ho tinc clar. Jo és un dia en Barraqueta va penjar una foto de la secundària. Ho anava a dir jo, Sí que és veritat, eh? Els calçotets on en els Barraqueta. quals sortia ell amb els calçotets com si estigués cagant. Sí, no, crec que era Mejores, bro. A Mejores, sí, va ser Mejores. Pels babies, I pels és ell reals. després tornant a casa, literalment. Vale. Jo, relacionat amb el que diu en Pau, és l'Arnau sortint d'Apolo per Cap d'Any i... O per què d'Apolo? No ho sé. Per què per cap d'any? No, No ho sé, va. per què Apolo? Ah, perquè no sé si perquè és així de diferents problema ètnies, no, bro? No, no. És com que... He dit Apolo, broma, he dit Apolo com podria haver dit Raz. Vale. Però Apolo per què? Què passa, Apolo? Però perquè hi ha... Que hi ha Apolo.
Què hi ha? No, Jan? t'estic preguntant a tu. Ah, no, Que jo no no hi sé ha. què passa, Polo. Que no hi ha... Hòstia, Carles. Vale, va, Marc. Jo crec que és en Pau d'aquí 5 anys, després de que la Heavy i el Loft hagin fracassat, i no tingui lloc on anar. Vale, en aquest cas diré jo també un context. va, tira-la. I em recorda... M'ha mirat a mi. Bueno, Amb barraqueta. em fa pensar, em fa pensar en Jan, després d'intentar ser músic, i tornant a casa perquè... No, millor. En Jan, els metros de Barcelona... Teniu un moment, sisplau, que teniu un hit meu. Literalment, podria ser Va, Jan. una cosa, seria jo. el reto la següent, no mencionar ningú de la Heavy. Vale, Va. Si no és massa fàcil. Següent. Vale, és la mare de... Ai, No. És curiós. No es vol mencionar la Heavy. És curiosa. No, sí que es pot. Es pot, no, és que aquest... Vale, puc dir alguna cosa d'en Pau, jo? Sí. Jo crec que és en Pau que voldrà fer un momento èpico, perquè es pensa que viu en un clip de TikTok. Fàctil. I al moment trobarà la dona a la seva vida, però en Miniatura? realitat... No, arribarà allà i dirà, xupar-la, i dirà, gente per el clip. I es començarà a liar amb el Pau. clip. Sí. Vale? Vale. Està guai, bro. Tiro jo? Tira. Aquest sóc jo, literalment. Però jo sóc el cura. El mossèn, bro, mossèn. I ja està. És una cosa que volia fer show a la missa, dir, miniatura. Vale, jo tinc curiositat per què diran Jan. No, però en una boda d'en Barraqueta. Ja està. Amb barraqueta. Estic a la boda d'en Barraqueta. Tu i vaig dir, bancaria, tu Vale, bancaria. jo crec que és en Pau, al cap de, no sé, uns 20 anys, descobrint la seva sexualitat el dia de la meva boda. i el dia de la seva boda. Vale, Uau. guai. Sí, és el Mola. flow. Molt bé. Jo anava a tirar per aquí, També? però en aquest cas, en Pau, i el cura és en Martí. Un col·lega. Sí, en Martí és un amic meu. Jo s'ha de dir que he intentat pensar un context i no el trobo, bro. Pues a Però també xupar-la, també bon. s'assemblen. És que... A mi? Podria ser tu Esquerra, cabrón! Tu liant amb un tio, bro, Molt bé. segurament. Soc literalment jo. Vale, El cura. últim i més important. Ah, ja. Ah, vale. És Hòstia, està claríssim qui és, eh? Uau. Sí, té un aire, bro. Vale. A veure, A veure, Bé, que Jan riu molt. Comença en Jan, bro. No, és que m'ha fet gràcia, ja està. De moment no tinc res a dir. La foto fa gràcia. sí, la foto fa gràcia. Home, Voleu que el tiri jo primer? sí, va, tira-ho tu. Vale, és en barraqueta. Després de que no hagi triomfat a les xarxes socials, Sí? ni enlloc, i ha acabat a un supermercat. Home, no, quina faltada. Però jo dic pel cabell, bro, perquè té... A veure, així, per mi, bro, tens aquest cabell. Vale, és el cabell de l'Arnau. Sí, sí, sí. És el cabell de És el l'Arnau. cabell de Exacte. us l'Arnau. heu vist el cabell, bro? Home, bro. per mi és Superllis. l'Arnau intentant fer... Sabeu aquells vídeos de TikTok d'en Miles Morales que intenta fer d'NPC, que Sí, de personatges sí, sí, famosos? sí. Doncs és l'Ibai ser. fent de cosplay... És L'Arnau l'Arnau fent fe- cosplay d'Ibai, Sí? que no ha funcionat, i al final mi pana, bueno, està treballant humildament. Vale. Molt bé. No sé. Marcos. Ah, No, bueno, jo no tinc opinió, no, Vols dir? bro, no tinc opinió, bro. No, espera, tranquil. Va, La teva l'última. has de començar. El reto ara és l'Arnau. Aquest és el reto, bro. si el típic vídeo en Cristiano Ronaldo disfressat, que després comença a treure... Vale, bro, Hòstia, pues molt bé. És l'únic que m'ha vingut. Pues molt bé, bro. Vaya friki. No hem optat per l'opció d'ha fracassat, saps? Sempre ha fracassat. Perfecte. Vale, Marc. Jo crec que us en recordeu de Encara el tio falta- aquell de fa molts anys a xarxes que feia... Mira. Pepón. No l'heu vist mai, aquell? Crec que no. Vale, És clavat aquest- vale, però qui seria? Però qui seria? No, és aquest pavo, és aquest pavo ben fracassat a xarxes Ah, vale, va. Hòstia, que és molt... Què has dit? Vale. Tots l'Arnau. Ara anem a pel bo. Arnau, No, sisplau. jo no tinc res a dir, només haig de dir que és Sóc jo. l'Ibai si no hagués triomfat a... Vaya a la feina. vida. Molt bé. Perfecte. Sense canvi físic. Fins aquí la meva secció. Pertenece. Guapos i guapes. Ei! Tornem Sí, ja. amb una nova secció a la Heavy. Una altra nova secció! Cada cop és pitjor? O... 4 programes, 4 seccions. Perquè diguin que la Heavy no s'innova, eh? Vale, va. Perquè cada cop... Ojo, eh? És que... Sí, però S'ha de hi ha tenir- la possibilitat Ningú lo de sap, que eh? sigui millor. Oh, sí! Jan, no li has dit a ningú la secció? No. Uau. Però li he posat un nom. Puc dir... Com? A veure el nom? Posa el nom i tot, eh? Acaba la cançó. Bro, pues pinta bé, pinta bé. Ho farem de la següent manera. Bro, i treu un DDR, bro, aquí. Vale. Farem de la següent manera. Jo tinc un total de 7
trossos de cançons. Vale. Ok, 7. Vegeta. I el que faci menys punts ok. tindrà càstig. Opa! Oh. Sí, Arnau, tu també pots pillar. Tots cantem les 7 cançons? De fet, anirà així. A veure, explica'ns-ho, perdó, Jan. Jo dic play, el director de Ràdio Manlleu posa la primera cançó Uau. i la pararà. A partir del moment que la para, el primer que aixequi la mà pot seguir la I si cançó. aixeca la mà i no se la sap, resto. Passa palabra. I quin resta. percentatge de cançó t'has de saber? No, has de dir la següent frase. Però has de saber Frase. exactament o pots fer... I veure. dues paraules no A val. veure, no, 2 paraules no. Però vull dir, no Tres. pots passar. Vale, No vale, pots vale, passar, vale. vale? Jan, jo només espero que El càstig t'hagis portat bé amb El mi. càstig és... Sí, Carles. De fet, he pensat en Carles. Només hi ha una cançó en anglès. Perquè en Carles... Uau. El càstig és que hi haurà 2 gots, un amb suc de fer un bifrutes, que no ens patrocina però l'ensenya igualment, Uau. i l'altre És que... tornarà a ser picant. No! No. I tu com perds? Jo no Una perdo. cosa, jo em preparo un xupito perquè si he de cantar... Vale, sense va, vergonya. fica't-el, Vale, va. va. Bueno, comença. Literalment, en Pau, un xupito va Ah, borratxo espera. ja. Teniu l'opció... Sí, sí, Pau, Teniu sense l'opció... esmanya. Algú vol més? Mentre preparo? No. Escolteu, teniu l'opció que jo he preparat 3 versions del que ve després de la pausa Vale. i podeu triar dins aquestes 3 versions. Vale? Tu fot-li ja, fem Vale. freestyle. Entenc com anem entenent, no? Sí. Rai, enxufa-li. Està tremenda. Ja saps on pausar. Cuando yo la vi, Yeah? dije si esa mujer fuera para mí. Vale? Arnau Barraqueta. Perdóname, Sí. pero tenía que decir que está dura. Sí! Perdóname, te lo tenía que decir, está dura. Treu els balls. Ei, molt bé! Molt bé, Arnau, molt bé, molt fàcil. Que m'he mogut, he pensat que començaries a cantar. Dura una cosa. Una cosa. Aquí no sé quin múscul hi ha. Ja estava ballant. He fet així. Rampa, directe. Vull dir una cosa d'aquesta cançó, bro, Sí? i és que a simple vista sembla que la gent que li agrada el reggaeton com a mi, doncs ens ho puguem saber, però per Vale, mi és però una no. puta basura. Ja ho sé, Carles. Vale, va, seguim. Pues aniràs fatal, aquest ritme. Va. bro. Ja no pillo picat. Siguiente. Uau, serà tan difícil, això. Desde que te vi supe que era para y la cosa que andamos bien. Esto lo seguimos en el after party. Con calma, quiero ver cómo ella lo menea. Sí, bro. Molt bé, Carles. Merci. Més un per en Carles. Jo no veig picant. 1-1. Seguimos. No val aixecar-lo abans, eh? Vale, va, No val aixecar-lo esperem que es faci la pausa. Exacte. Esperem que es faci la És com el pausa. joc de la cadira. Va. Endavant. Escapamos juntos, ver el sol caer. Vale, Pau Leiva. Tio, és que la primera passa. Vale, Vale. Pau, si no, Va, Arnau. jo tinc una idea, bro. Vale, vaig, eh? Vale, va, enxufa-li, enxufa-li. Vamos pa la playa a buscar un par de guau. Vamos pa la playa, pa curarte el alma. Calma, bro, quina Bueno, barbaridad. però jo li donaria bona, eh? Va, farem mig punt per en Pau. Mig. Va. Bé, bé. Tu, hem de tenir opció de tirar-la als Sí, altres, eh? sí, jefe, ens esperem a que... Vale, O tornar, va. Vale. Vale, va, mig punt, va. Però tu has d'aixecar abans que tanqués, bro? Has de... Que s'ha d'aixecar just quan es para la Sí, quan cançó. es para, quan es perquè para. Si no, Vale, va. Sí. pobre Marc. Deixa de pensar-te, Opa. Els tetes, però és que no corte por de saber amb tot això, però sé que el cap m'ho demanarà. Uf, Molt bé. Jo he soc notat tan poc primer fan. el braç d'en Marc. Què dius, bro? És que ho he notat. Chicos, bar. Marc, Marc? Lo nostre és sobrenatural, Sí? ens matem perquè no som igual. Molt bé. molt bé. Literalment l'ha clavat. Jo no me l'hagués sapigut. Jo només Molt bé, anava a dir molt lo bé. nostre Lo nostre és sobrenatural, ens matem perquè som iguals. Sense tu Els nous 31 Van fans, venir a la heavy. millors. Sí. Dani Sixith han de donar ara una collab de Tired, que es diu Poquetes. Sepulque. Vaya pedazo de... Molt bona. Vaya pedazo de Els tema. tallets es queden curts al costat d'ells. Uou, l'ha tirat sense por. Exclusiva. Facto, bro. Exclusiva. Vinga. Vale. Siguiente. Ja em diu... Ai, Epa. L'altre dia jo buscava una nena catalana en un millor que hi ha per poder fardar. Que no tinc amb això un llegendari. Que ara dissava l'obro el baixa fins a l'infern.
Vale, Pau Leiva. Pau, no em pots dir només dues paraules. Quina mare pilla ara? Aviam quina mare pilla. I és que avui sóc etern. Aquesta és la cançó que canten els nens del barri. Aquesta és Vale, llegendari. només t'ha faltat és que avui sóc etern, mami, avui sóc etern. sí. Ara enxufa-li, a veure com sona. I és que avui sóc etern, mami, avui sóc etern. Aquesta és la cançó que s'entava els nens del barri. El nostre llegendari. Vale. Molt bona cançó, és de mig veritat. punt o un punt, això? No, això és un... Això és un, és Perquè un. l'ha seguit després És un, igual. és un, Home, és un. Aquest és mami, uf. Vale, va. És un. Vale? Siguiente. I em diu que li encanten el meu llavi. No, és tot el cul, però espero que hi hagi una de trap, Està morint-se perquè el provi. Arnau? 4 quisos i no són suficients. 4 quisos, Ei, ens anem coneixent. 4 quisos, díselo. Vale, ja. I cauen 4 quisos i no són suficients. 4 quisos, ens estem coneixent. La mala música entra en el xat, bro. Carles, el següent dia pensaré més Una en cosa, tu. Ah, però no n'has posat cap per mi, en sèrio, bro. Era 31 fam. Hosti, sí que el conec. Bro, estic flipant, No, bro. Carles, però és que el que passa és que si hagués ficat Esqueleto, aquests no No, és haguessin molt pogut dir dur, res. Esqueleto és massa dur. Bueno, bro. Què queda, una? Queda... sí, de fet queda una. I... És la- l'última, és la no? d'anglès. Vale. Ah! Vale. Vale, abans que la posi. Abans que la posi. Aquí no haureu de cantar, sinó que haureu de xiular. Que xula. Ja ho xiulava. entendreu. Ja ho entendreu. Si te la canto, me la sé tot. Ah, ja saps quin és? Sí, Jo no ho sé, jo bro. també ja sé És quin el és. Bruno Mars. Vale, va. sí. Fins que faci pausa no es pot aixecar. Today I don't feel like doing anything. Marc Rierola. Molt bé, l'ha clavat. Today I don't feel... Ja està? Sí, ja està. Jo havia una cosa, bro. Ha perdut Charlie! Carles Carmona. Però, Carles, t'he de dir una cosa. Tens l'opció de pillar o no pillar. Vale, però una Vale. cosa, vull dir una cosa jo, bro. Digues. Ho trobo injust Vale. i... no és just, bro. És que jo no sé xiular. Jo no sé xiular i m'has posat una música de merda, bro. Però jo com sé que tu no saps xiular quan literalment un 95% de la població sap dic xiular. sempre, És bro. que si Paula Charlie no escolta una cançó que diu le tiro l'F a la cara. Ella li encanta. No em surt, bro. No em surt. Vale, a veure, preparem els vasos de xupito, En sisplau. Charlie diu, aquesta cançó és molt dolenta. 2 vasos de xupito. En Charlie diu que alguna cançó és bona quan diu la cojo por los pelos, Sí. los pelos, la remato. L'altre? Vale, Bro, però a mi em quedaràs picant, en sèrio, bro. Clar, no. un serà bifrutes Ai, i l'altre serà picant. Vale, i no es notarà, no? No, però és que no mirarà. Uau, m'encanta! Vale. Mirarà a l'atzar. Però veu bastant d'un glob. No, però faig una cosa, bro. Digues. Trio. Vale, va. Trio, No, trio. No, vull dir, tu l'amagues darrere una tassa No, o fem algo. una cosa, fem una Va, cosa. sí, dret o esquerra? Fem una cosa. Dret o esquerra? Ho amaguem darrere la tassa i tu dius dret o esquerra. Ja Vale, està. exacte. Acabo de tocar la salsa i m'ha Sí, clacat a la mà. Uau. Així es veu un bifruta. Estiguet com un bifruta. Quin puto asco. Quin puto asco, loco. Està molt bo. Té un color alefazo. Vale, Carles, no miris. Extraordinari. No pots mirar? Vale. Pau, tapa els ulls. Vale? sisplau. No, Amaguem darrere que tu. digui dret o esquerra i ja està. No, però així la gent ho veu i és més emocionant. Com veu, tio, des d'aquí dalt? Ho veurà? Vols dir? Jo crec que no. Em poso baix, però no em feu màfies, eh? No. Va en sèrio. Creus que ho veurà des d'aquí? Tu, o si no... No ho veig, no ho veig. El mai darrere jo agafo l'altre, que tinc un dels dos. Vale, Sí, vale, que no us caigui, va, que no us caigui. Cadascun està triant el que vol. Vale, amagueu? Vale. Ja l'han escollit, Tenim- Carles? Vale, Carles, pots obrir els ulls i pots decidir una de les dues S'ha de dir que persones. estic molt nerviós, vale? El tens tu o tu? Sí. No, jo tinc un i ell té l'altre. Exacte. Vale, ja ho Et sé. pots guiar amb les Va, persones. Ja sé quin és el bo. Va, tria. Arnau. Molt bé, Carles. Sabeu per què m'han de mirar, bro? A res de pillar-lo. Sabeu per què m'han de mirar? Perquè veure. el Marc estava molt sèrio. Va, quina mesura. A veure si està bo. Oh. Molt bé, fins aquí la secció. Saps què volia dir Xupar-la. aquesta secció? Que un dia fos orina un. Què has dit? Has dit orina? Ah, orina. Abans d'acabar la secció, vull dir que és la millor Voleria. secció que ha fet en Jan en Bravo, tots sí, els bravo. 3 anys. Bravo, Jan. No, els va. que dels 3 anys no, fill de puta. Ara, gràcies. Darth Vader? D'on has tret aquesta i
del millor joc que existeix. No, a veure, digue'm. Papers, Please. No el conec. És un juegazo. Està molt Després bé. de Black Ops 3. Després de Black Ops 3. Vale, Marc? Vale, Marc. Vale, com que no es va deixar clar l'última vegada quin repte havia de fer, No. doncs he decidit jugar i portar una secció. A xupar-la, a xupar-la. Clar que sí, Treure una hòstia, secció va. rapideta i per enriure'm una mica de vosaltres, bàsicament. Vale. Vale. Us porto unes imatges del que jo crec que és la representació animada de sèries o pel·lícules dels membres de la Heavy. M'encanta! Vale, bravo. Estimo aquest tio. Bé, hòstia, Jan, marxa, va, bro. Vaya làtiga. Us deixaré que trieu, en algun cas hi ha més d'una opció. Vale. Vale. Deixaré que trieu per qui voleu que comenci. Es té que dir, bueno, s'ha de dir que hi ha gent que és molt fàcil de pillar, com per exemple, jo crec que puc ser molts personatges. Sí, tu en sí, Barraqueta tu en m'ha aquest costat cas molt sí. perquè hi havia tanta gent que era en Barraqueta. En gent. Jan, amb aquestes orelles, aquests Jan, que ulls, està allà davant de l'estació, bro, davant aquesta d'ell. mentalitat, és quasi difícil. Quin t'ha semblat més fàcil o més difícil? En Barraqueta el que Barraqueta més. I el que fàcil. m'ha costat més, entre vosaltres dos m'ha costat bastant, entre tu i en Carmona. Uau. En Carmona potser una mica més. Sí, encara És que en Carmona no tens gaire... Tant, bro. Portes un tio que està mirant una pava i ja està. És una matxada. A les sèries de... Això a Disney no passa, bro. A Disney no passa. Vale, Marc. Val. Un like i una subscripció. Per qui voleu que comenci? Per en... Va, per en Carles, va. No, comencem per en Jan. Per en Per en Jan. Jan mateix? Per en Jan o Vale. per en Pau? La primera opció que he portat per en Jan, No? i em direu si esteu d'acord o no, és en Mate de cara. Sí, directe, és en Mate, bro, és veritat. És una persona que viu al seu puto món. Sí, totalment. És que bro, és en Jan, bro. És un tio que viu a la seva puta bola, Vale, però a part que no d'això, entén les coses. a part d'això és perquè és M'encanta. supergraciós. També, Molt bé, Però, Jan, Clarament. saps per què és graciós? Perquè és tonto. És graciós perquè és tonto, en Mate. bé. Deixeu el Sí, xat. està molt bé. Sí o no? M'agrada. A part me la dona a mi. Saps com si hagués fet Això seria típic de fer rimar en Mate. Va. Exacte. Vale. Vale, també tinc una segona per en Jan. També. Hi ha una altra segona que he opció. vist que també em sembla bastant acurada. Va, m'encanta I aquesta és secció. en Vimo. També. Un tio que viu al seu món i es creu que és el millor. Viu amb la realitat alterada. Jo diré un altre I adjectiu. aquesta cara també em recorda molt a ella, bro. És en Així Jan com- cantant Bruno Mars. I és un tio chill. És un tio chill, Chill de cojones, bro. Que no tinc ovelles. Representant que elles són molt petites. La cara és típica d'en Jan que arriba i diu bueno, nois, no hi ha res fet. No hi ha res fet. És la cara d'en Jan. Diu, bueno, posa a muntar, però se senta al sofà i comença a ballar. Molt bé, Següent, qui voleu? En Pau, jo Va, faria sí, en Pau. Pau. Sí. En Vale. Pau. Diré que me n'he entrat més tard, però quan l'he triat, després me n'he donat del que havia fet, i és que és el mateix que el de la teva intro, Pau, en Sinchan. Crec que ets clavat pel fet que... Això t'assembla, bro. Vaya putes celles, germà. No, sí, i a sobre... T'encanta ensenyar la tita. Sí, és que li encanta... I vas catxondo tot el dia. De fet, va, ensenya. Pava que veus, pava que tires allà. És que ets molt... A sobre en Pau, escolta maca, escolta maca... Sí, seria el típic. En Pau fa això de fet, quan s'acosta a la discoteca una tia, li diu, escolta, ma... I diu, mira quina trompa. Soc el de la Per les Heavy. noies que esteu veient això, si us acosta en Pau, fora, correu. Correu perquè... Pau, En Pau de festa... hem explicat, no, com en Pau Pixo. Això. Puc dir dues paraules? Però va, sí que toca, va. Vale. Jo, el primer dia que va... Bueno, en Pau que fa molt temps, però un dia vaig anar a pixar amb ell i vaig veure que... No sé, normalment pixem amb una mà, saps? Hosti, Sí, ens òbviament. aguantem, saps? Per dirigir, Però en Pau és com si es tragués un bazooka de la motxilla i pilla dos mans, vale? En I si tingués una tercera, la faria faria. Se l'aguanta amb dos Pau, manxes. No ho fa amb la boca perquè no arriba. Pau, explica per què te l'agafes a les mans i què fas amb la segona mà. No, perquè, a veure, amb una, Va. en aquest cas sempre és l'esquerra. a punt. Vols fer No, és representació que- amb un micro? Vale. Sí, sisplau. Però amb qui em parlo? Bueno, No, espera, fem-ho No, que diferent. faci el seu. Amb un exemple semblant. Vale, jo trec, en aquest cas, el membre, i amb la El mà trabuco. esquerra apunto. Però no sé per què, l'agafo com un cigarro. Sí, l'agafa així, com un piqui. Com un piti. Sí. I amb la mà dreta rodejo el tronc inferior i em toco els ous amb i faig així. És com un sniper. L'altre Francotirador. dia estàvem No ho puc pixant, creure, bro. estàvem pixant allà a Catalunya Ràdio i li dic, però què fas amb la mà? Perquè veia que feia alguna cosa. I s'apreta els ous, s'apreta. És com una vaca. Quan he pixat, molts tios, Què fas, que diria que bro? tots s'expulsen al membre, Sí. faig com un... És com si mullissin una No, vaca. estem Si algú ha de fent fer bé, és com si mullissis una vaca. Espectacular. Hi ha algun més d'en Pau o no? Només en En Xinxa. Pau n'hi ha un altre, però el farem després. Vale. Ara en Charlie. Ara jo, va. Charles. En Charlie n'hi ha dos. Tinc bastanta curiositat. Ei, Uau. El primer que tirarem
He de dir que he de fer honor a Isham, un amic de la Uni, i és un Johnny Test. Un tio xulo, flipat, però follet i a la vegada. No, podria ser, ja et tenim dic perquè no soc Carmona, perquè van baggy jeans, en Carmona aniria amb una cosa molt apretada. Posar uns pantalons així una mica estrets i unes oranetes al braç i era jo, bro. Sí, sí. L'editaré per el vídeo i li posaré... Com es diu? Apretats com un tanga els has de fer, que se li marqui el pene. Marc, com es diu aquest tio? Johnny Test. En Johnny Test. Literalment soc en Johnny, bro. En Podeu dir Carmona Johnny. Test. Epa. I l'altra opció, i aquesta em fa molta gràcia, A veure. és aquest pavo. Uau! Aquest pavo és en Carmona, però versió una mica més pija, però bueno. Carles. A veure, és rarete, bro. Jo m'agrada més el tio musculoso aquell blau. Com es deia aquell? Jo sé aquest, bro. Jo sé aquest. No pot ser l'esport. Amb la pelirroja aquella, Clar, bro. és que ara s'està enranxant. Ja està. Ja està, bro. Vale, va, barraqueta. Bastant bé, Marc, bastant bé. Vale, Marc, tira-la. Per aquest en té 2, 3. Uau. I tres perquè... Podem comptar fins a 4. El primer Si de no n'hi ha tot, un, jo te'l puc i dir. és el primer que m'ha vingut al cap, és doble. A veure? No! Doble. És amo i mascota. El Diablo? I el llac? És aquest. Fill de puta, la Marc el va parir. Bro, la mascota és ell, bro. Tant fa... Tant el drac com la barraqueta. Uau, és brutal, que fill de puta. El drac és ella, bro. De gordo, sempre. No dic res, però sempre. No, però jo crec que és per la cara, bro. És per la cara que jo crec que tens la cara ampla, bro. Tinc la cara gorda. No, bro. No hagués dit mal, aquest. No, És molt retrasat, aquest. Pensa, és el primer que ha vingut. Estava a classe i dic, uah, amb molt bo. barreta del dragón aquell. Sí. Molt bo. Següent? Vale, m'agrada. Segon Bueno. que encara. És que amb l'imatge és molt bo, amb l'imatge ajuda tant. És encertada. Molt bona. Aquest. Uau! Aquest te'l va... Uau! Què fa el puto? Com es diu? Com es diu? És En Jimmy. Jimmy, a mi m'ha vingut... Jimmy. Cidi. Molt bé, molt bé. Marc, aquest, a sobre que d'aspecte, soc ell, bro. És que aquest és un... Bro, aquest any de carnaval has d'anar així. Uah, triomfes, així? És ell, bro. De carnaval. Quant humilla se queda? 2 mesos, Marc? No, tu ja està, però ara farem una combi. Oh my god, combo. què vols Pensa dir? perquè és l'última ja, eh? Ah, va. Combinada, Jo i l'Arnau, no? Uau. barraqueta i en Pau. Uf, jo diria que l'Arnau és Amb el... barraqueta és en Darwin Sí, i és en el Pau és taronja. en Campbell. Per què 100%. collons jo soc el retrasat sempre? Per què sempre soc el retrasat, bro? No, perquè estàs així com... Però si en Pau és burro. Com callat, amb enveja, bro. És burro. O també et podria dir que és en Pau i en Jan, perquè en Darwin és adoptat i en Pau va adoptar en Jan per la Heavy. Sí, Sí. no, vam Hòstia, salvar. també. És que- I ara és el seu brother. Per la gent que no ho sap, en Pau Jan ho no veig sabem on molt, és estaria. veritat. Pau Jan també ho Vale, va, per tots els que diuen que em van adoptar, que sense la Heavy no hagués Jan arribat Rando. enlloc... Vale. Digueu d'aquí 5 anys. Ah, no, una cosa. No, digueu d'aquí 5 anys. Saps aquella I això foto ho dic del en metro? sèrio. És en Jan si no és conegut la Heavy. Ara, bro. Ah, molt bé, 100%, és bro. veritat. Pac. És broma, Jan, és No, broma. d'aquí 5 anys trauré aquest clip i diré... Sí. Os lo dije. Hi ha un clip, hi ha un clip que és Ja està, tremendo. Marc? O queda bonus clip? Bueno, no. I aquí estic jo. Ah, vale, chill. El Marc és un tio chill, bro. Seria jo. Sí, seríem tu i jo. Marc. Vale, penya, tornem a estar a la millor secció de la Heavy. Ara sí, ha arribat el moment, ha arribat l'espectacular secció de preguntes generals. Vale, bueno, ja sabeu com va, vull dir que facin menys acerts, bueno, qui respongui menys preguntes bones, s'endurà un natasso a la cara. Va. Jo, Vale. Arnau, explicaria per què avui és castigo doble. Ah, Perquè no. acceptin abans tots els membres abans de començar. No, Què? Explica per què és castigo fem una doble. cosa, quan sigui l'hora del castig ho veuran. Ai. Fem-ho Del així. castig. Ai, del càstig. Vale, la gent ha de tenir en compte que avui... Sí, és castigo doble És avui. castig doble, Sí, vale? sí, és molt dur avui. quasi Avui és molt triple, dur. és un castig Vale, Uau. És pitjor que el picant? Sí, Una mica. sí. No, Comencem amb les va. preguntes. Vale? Va. Hòstia, va. Concentrat. Ah, pots A fer veure, de- recordem, Bueno. qui aixequi la mà primer... Sí, correcte. Pots quedar tu aquí. No, ho faig jo. Ho estem fent nosaltres. No. No, qui aixeca... Els punts jo. Tu dius qui aixeca primer. Sí. Correcte, sisplau, gràcies. Vale, fem una cosa. Si aixeques la mà per aixecar, resta punts. 100%. Quan et resta? Quan l'aixeques i no et saps... No, però vull dir 0,5 o 1 et resta. Un, xupar-lo. I si la falles, no et Si resta. la falla, rebot. Rebot, va. O sigui que és millor que us inventeu alguna merda. Ah, facte. Vale? Sisplau, que entri una mica de música així ambiental. Ai. Ep. Ei! Molt bé. Primera pregunta. Quin va ser el primer animal enviat a l'espai? Puta. Rai? Un mono.
No. Ah, fuck. Era l'altre. Tu, Bueno, jo sóc Qui era el segon? Ah, una fuck. rata. Ole, no, Tampoc? tampoc. Hòstia puta, Jo ho sé, ja jo està. ho sé, eh? Ara sí, no? No, però va en Marc. Ara sí, no, sisplau. Marc? La mare d'en Pau, és a dir, una gossa. Hola! Sí, cert, acertat. Sí, sí. Pues anava d'un Una novena, és la jo. mare d'en Pau, òbviament. Uau, quina barbaritat. I et diré... Que tu, No, ja està. Se veu el nom? Laika. Molt bé, es deia Però una Laika. cosa, No dic gos. Ha dit un mono, he dit però. un mono. Però una cosa, un mono també hi ha anat o m'ho he fumat? No, Un mono has també hi ha fumat, anat. els de no? Laika. Bé, Però no hi ha tenia una ningú. Ah, no, un mono. Un mono hi ha segurament, anat. que devia palmar. Vale. Vale. Quin és el país més petit del món? Jan? Jo el sé! Luxemburg. No, no, em podria haver dit un altre. Vale, Podria haver dit un Charlie? altre. És que no sé com... No sé on Ai. fa l'accent. Xiprer? És més gran que Luxemburg, bro. No, és petit. És més gran. Qui va dir primer? Sisplau, que això és una puta Qui vergonya. és? Qui és el? Pau? Sí, home. Pau, és que tenc una veritat, La ciutat del Vaticà. Bé. El xiclín? Xiprer existeix, bro. Sí, però que existeix, tio. És el Vaticà, cabró. Home, bro, però és gegant. Jo què sé, germà, tio. No me De jodas. quin país és capital Barcelona? Jo. Vale? Digue'm rai, rai. Jo sé, jo sé. No. Vale? Pau, Perdó, pots tornar? Que no vull liar. de quin país és capital Barcelona? De quin país? Bueno, va, ja s'entén, bro. No, no, no. Ja s'entén. De quin país? Tu És digues capital la, Barcelona. Però digues és la que resposta Barcelona- que... A veure, Digues la resposta. per començar no ho has dit bé, bro. Prou. Bueno, Respon. ho ha dit bé, jo, ho ha dit Bueno, Ho he depèn, dit bé, depèn. però digues la Depèn. resposta que tu ficaries un examen. Depèn. De quin país? És capital Barcelona. Pau, si Tiempo, no, tio, menjo, tiempo, va. Si no, menjo. Catalunya? Jo. Mamà d'història. De cap. Molt bé, Charlie, de cap, exactament. Vamos! Comencem. Barcelona és capital de Catalunya, que algun dia arribarà a ser un país. Però tu ets gilipolles o què, Vale. bro? Estava flipant! Més tio, el que has dit tu que jo, bro. No. Seguim. Què Quin és l'antònim de menjar? Charlie. A menjar. Què? Vale? Vale? Atraco la llengua catalana. Vaja, aixeca més tard, aixeca més tard. A veure, jo diria beure. Fumada històrica. Antoni. El contrari de menjar és beure, Va. bro. Sincerament en tinc dues, però tiraré per vomitar. Te la compro. Te la compro, però si algun té una altra... Hòstia, jo Te la puc tirar si vols l'altra. Sí, tira-la. Cagar. No. Ui, cagar. És dejunar o ajunar. Ah, bueno. És el dejú, saps? Però dejú no és pas l'antònim, eh? Dejú és... Dejunar, l'acció. Menjar, dejunar. Ayunar. Clar, una cosa és menjar, l'altra és no menjar. I li dones bé? Vale, clar que li dono... Home, Marc, clar, bro. Sí, sí, perquè també, perquè també m'ho posava allà. O altre allà, Sí, en té sèrio. sentit, té sentit. Com anem? Vale, Marc primer, Jan està jugant. sempre. Pau Va. 1, Carles 1. Vale. Va, m'enxitxo ja. Quants costats té un rombe? En Jan. Un rombe té 4 costats. Molt bé. Quantes potes té una formiga? Charlie? 6. Molt bé, Charlie! Puta, tio. Vosaltres no ho sabeu, però jo en una altra vida vaig ser una formiga, bro. Ant, en anglès. Vale, pregunta putada si ets dislèxic. Hòstia. Quan és 9.999 més 2? 10.001. Uf, molt bé. Molt bé, Charlie. Molt Fuck. bé, Charlie. Mare, sóc molt bo, bro. Joder! Estic flipant. Vale, rai, estigues atent, sisplau. Estic preocupant. País que comenci per la lletra... Perdó. Ja, has fet una pausa impressionant. A veure, el braç Tens que comença a parlar És igual, i no dic res, tio. Com que és Perquè igual? llavors tires un triple i, bueno, mala sort de... Si no l'has encertat... No, però ha dit que s'aixecava un restant. No. Això ho has de... Això ho has de mirar millor, eh? Resta mig punt. Va, Home, això... Va, seguim. És la puta Ens hem secció. equivocat, va. Doncs un pic com en Pau, mínim. Què prefereixes? Entre ells, bro, si de cap. Espera, fem, no poden aixecar, entre jo i en Pau. No. Què? Home, clar, sí, penalització. Em sembla bé. No resta, però no poden aixecar. Vale, Em sembla bona penalització. Has fet una pausa. País que Ja t'ho vas comenci bé, per bro. la lletra S. Joder. Pau. Sèrbia. Molt bé, Pau. Hijo de puta. Vale, següent. Quina cicatriu... Ai, Com? Què? Però sé croci. quina cicatriu comuna tenim tots els humans? El malic. El mare que estava... Vale, el malic
que és correcte. El Malik. I hi ha bonus clip, si voleu. Hi ha bonus clip. Jo la sé, Quina jo la sé, cicatriu bro, jo la tenim sé. a part del Vale, Malik? Charlie? Cicatriu? Perdó. L'ojete. Epa, a veure, El cul. molt bé. Bonus clip per en Charlie. Jo mig punt, mig punt. Li rento, no, mig punt, per en Charlie. El Espera't, cul. un moment. Vale. Uau. Com anem? Rai, sisplau. Vale, està entre en Pau i en Rai, Xavi. sisplau. És que... Entre en Pau i en Xavi. És que... Entre en Pau i jo, però és que l'he aixecat tant d'hora, bro. L'he aixecat tant d'hora. On es reciclen els preservatius? Sí, sí. On es reciclen els preservatius, Pau? Jo, per desgràcia, no els utilitzo molt, per tant, no sóc un expert. Ah, perquè fas sense? Bro, Ala. has de vigilar, bro. El plàstic. Acabes de dir que les persones són plàstiques. Puc contestar jo? No puc dir jo. No, jo. Vaig jo, no Rai, ara. Va, calla ja que va. Resta. Vale, aquí hi ha un dilema, Home. i és que heu de dir vosaltres si li doneu bona, perquè un preservatiu no es recicla, per començar. Bueno, però- Tu no et fiques un altre preservatiu, és un és un fact. fact. No, però- Vale, on el tires? Però, Al mar. però... Però si hagués d'anar a un lloc, aniria A res. l'orgànica. Li donem. Sàdico, el preservatiu. Vale, Penya, després d'un problema tècnic molt innecessari. Sí. Vale. Vale, següent pregunta. Diablo! Com es diu gràcies en japonès? Pau? Jo? Sí. Arigato. Sí. Sí, Oh, sí, tio, sí. Jo ho sabia. sí, arigato. Arigato gozaimasu. Sí, sí, literalment ho diuen així. Se la sap. Jo vull un Onichan d'en Charlie. No. Perdona, això ha passat fora de càmeres, això. Onichan! Però hola com era? Hola, era konnichiwa. Ho anava a dir ara. Anava a dir jo també, me cago en... Anava a dir just. Konnichiwa. Pensava que era Hi ha xinès. hagut un problema tècnic, he fet una altra pregunta. Bueno, Sí, sí. Bueno, Sí, no importa. Esteu tots empatats. Us quedareu Bueno, sense Carles, Onichan. supera per 0,5. Tots empatats. Quina Quantes bogeria. falten? Queda una. Una només! Però, Empatarem. I com ho fem? Perquè hi ha 3. Després te n'afegeixes una. Pedro Petisora. Penses una ràpid. Com els guerreros. Fem un pez, paper, tisora, un Sí, sí, Com els guerreros. Penses una. Bueno, va. Puta, Mira, quina germana. O ens paguem hostis el que quedi de peu guany. Quina locura. Tu, Carles, ja... No, ja has guanyat. No, vale. Home, no! Sí, 3. Sí, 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 0,5. sí, impossible. Aquest extra que ha arreglat a l'Arnau. Vale? Sí, si no seria èpic, Sabia això. que Sí, seria impressionant. Com es diu? Finestra en anglès. Sí, Rai. Ho saps, Rai, ho saps. sí, Ja sabia que anava a dir anglès. No, Rai, ets un fill de puta. Home, és que tu, Carles, ho has Si no et vist. feien manetes o alguna cosa, Sí, com a bro. mínim. És que, Sí, sí. evidentment, ja no ho fa abans, tio. és Windows. Yes, baby. Windows. Oh my god. Wow. Vale, ara podem fer un desempat èpic. Vale? Cabron. Una batalla No, èpica. contestar al no, WhatsApp, és que el vaig... Normal, te'l recordaré aquesta. Puc tirar l'última pregunta, va. Va. Bueno, sí, no sé què prefereixo. Què preferiu? Pedra, paper, tisora? O pregunta. Espera, que ho digui Jo- la El Siri. Pepe Tisora No, no, estarà sí, a a mi també una fa. o a 3? No, fem un paper... A una, paper, si es fa una. Xupar-la, va. Va, És quina pedra, paper, barbaritat. tisores. Va, Oye, això, Siri. el pla general, vale? El número entre l'1 i el 2. És que sabeu quin és el problema? Javiers, que jo sé quin és el càstig doble que hi ha avui i és una santa barbaritat. Sí. Clar, per això són... Bro, la Siri ha dit pedra, paper, tisores, eh? A una. Ah, però pedra, paper al final. Sí, a una. Vale, chat. Perdó, sí. Chat, clipen esto. Espera't, És pedra, paper, tisora. 3, 2, 1, pum. Ja. 3, 2, 1, ja, no? 3, 2, 1, sé que traurem 3, pau. 2, 1 i pum. Sé que traurà. Pedra, paper, tisora. 1, 2, 3. Ja! He guanyat! Uau, Hagués guanyat, eh? Vale. Para, estic pensant. No pensis tant, va! Ja, deixa'm tirar. Pareu. Pedra, paper, tisora. 1, 2, 3. Ui! És que ens tenim tan dominats, hem fet tant... Pareu. No està trucat, no està trucat. Ara toca paper, no? Saps quin és el truco d'en Pau? No mirar-li mai a la cara. És el truco d'en Pau. 1, 2, 3. Pedra, paper, tisora. 1, 2, 3. No! És que el tinc dominat. Està sent històric. Farem les 100 vegades? 1, 2, 3. Pedra, paper, tisora. 1, 2, 3. Me l'he jugat que flipa. Me cago en mi puta! És l'única persona que sap el doble reto. Així que, Serà que la sisplau, mamarà. que us fiqui a gravar. Jo crec que en Pau s'ho mereix, perquè mai contesta els whatsapps, Vale. ni les trucades, ni res, així que el Hem Carme t'ha quedat tornat doble alguna reto perquè No. aquesta nata fa que està aquí 3 setmanes. No l'hem ficat a la nevera. Aguanta amb el croissant. Quin desastre. El diablo. Vale, això és. Bro, és la...
És una puta barbaritat, bro. Vale, Pau. això... Uau, això és legal. Això és legal? No, ja, vull dir, això... Vale, bueno, aixeca't, bro. Què m'ofereixes? Catederato? No, però això... Oh, Marc. Clipea esto, bro. Hòstia, quina mugre, tio. Que asco, tio. Vale? Vale, vaig a fer una mica de discurs per la gent. Gent, seguim a l'Instagram, vale? Ui! Uau! Arnau. Però encara serà bona, espera. Ui! No, és que fa bona olor. Pensava que seria res de... Arnau! Vale? Arnau, vigila! Apuntant aquí. No, apunta allà. No, sí, estem gravant des d'aquí, Rai. Espera, jo marxo. Espera, jo marxo, bro. Diuen últimes paraules abans de morir. Pau, acosta el teu micro. Ai, no, és que em vindrà a mi. Puta mare. No. Pau, t'has tacat un poc. No vull que mireu això. Xupa-la, Pau, xupa-la. Javier, fins aquí el programa d'avui. Espero que tingueu moltes ganes, que l'heu disfrutat molt. Like, subscripció. Subscriviu-vos que no us costa res. Seguim-nos a Insta, TikTok. Avui m'acaben d'informar ara mateix que és l'aniversari del Barça, que Visca el Barça! 125 anys. Visca el Barça! I Felicitats, visca Barça. Catalunya! I visca Mike Towers, que vindrà a Barcelona. Clar que sí, guapo. Sí. Algú vol dir alguna cosa final? A xupar-la! Dale! Chupito, dale! Havana.